cosa més i plego. Home, tu... Una altra cosa que en aquella època, tu i altres, el Benet, per exemple, no? I altra gent, tota la gent que coneixies tu, ja havia passat anys de la universitat, de vegades, però en fi, tots els Castellet i l'altre companyia que també, poc o molt, havíem conegut a la universitat, jo menys que vosaltres, que us hi passàveu tot el dia, teníem aquella preocupació, i va venir després la preocupació del diàleg amb Madrid, no? El diàleg amb la cultura castellana i tal. Quan jo vaig ser president, tu concretament, Mascana també, i a més persones com en Castellet, etc., vau ajudar a començar a fer altra vegada allò d'aquells diàlegs entre Madrid i Barcelona, que no van servir per res. No van servir per res, ja aleshores, però que a més ara en perspectiva és una veritat que no ha servit absolutament per res. Però en fi, val la pena de recordar-ho en un moment en què, per exemple, en Castellet acaba de fer unes declaracions fa 2 o 3 mesos que deia que s'han trencat els ponts sentimentals i polítics entre Catalunya i Espanya. Això ho diu en Castellet, no ho dic jo, ho diu en Castellet. Bé, doncs, però tu i jo i en Castellet vàrem treballar en aquell moment i en el fons treballem finalment les conseqüències que s'hagin de treure d'aquesta ruptura, no? Però, de fet, no la vàrem buscar, no la buscàvem, no la desitjàvem, ni tampoc. En el fons, en fi, no diré més que la cosa hagués anat d'una altra manera, no? Però bé, en aquella època, nosaltres, tu, primer lloc, doncs, tu i gent evidentment més significativa que jo des del punt de vista cultural i literari, home, jo en algun moment no era gaire significatiu des del punt de vista literari, cultural i intel·lectual, però era president de la Generalitat i per tant també hi tenia un paper a jugar amb això, ho vàrem intentar i tu vas intentar amb molta tenacitat. Bé, una reflexió feu ja, Albert, penseu-vos què s'ha de fer, no? I, bueno, ho pensi tothom, pensi tothom, no? Bé, escoltin, res més, a part d'això, Albert Benet és un home d'una gran tenacitat, és tossut, és pesat. En Benet, que és un home que treballava molt i bé, però treballava al seu ritme, tu li era una tortura, perquè cada dia li anaves a dir, escolta, i Josep, i què hem fet i tal, i el Josep podria el seu ritme, no? Però tu pesat, i duro, ja anava bé. Florència, que també anava bé, no diguis que no ara, que m'ho dius després, però ara diguem que sí, que anava bé. Bé, escolti'm, pel to mateix del meu discurs ja veuen que tinc efecte per l'Albert Benet. Vull dir, me l'estimo, estic molt content d'haver pogut ser amic seu, de poder participar en tantes i tantes coses i, a part de tenir l'efecte i estar content, el que li estic és agraït, perquè el país, Catalunya, necessita gent així. D'una peça, de gran tenacitat, d'una força de caràcter, temperament, coneixements, però a més temperament, i això el té l'Albert Benet. Moltes gràcies, Albert.